Per cert, que aquest dilluns coneixíem l'anunci de Pedro Sánchez de convocar eleccions generals el 23 de juliol. Doncs bé, entre veïns, la formació que s'ha presentat a Reus aquestes municipals ha decidit fer-se el pas i presentar-se a les eleccions espanyoles. Ho ha confirmat el seu candidat a la ciutat, Valentín Rodríguez, qui va ser el president de la Federació d'Associacions de Veïns de Reus i que des del 2019 lidera aquesta formació municipalista. De moment exploren presentar-se a Tarragona, però no descarten fer una altra circulació circumscripcions catalanes. El partit neix de Reus i per tant les decisions es prenen a Reus, però sí que és veritat que hi ha persones de Barcelona que les quals estem ara mateix parlant per veure si s'acaba de concretar. La nostra opció, primera opció és presentar-nos únicament per Tarragona, però no descartem que hi hagi alguna circumscripció més. No? Era un dubte que tenien si fer d'àmbit nacional català o estatal espanyol. Hem optat per l'estat espanyol perquè hi ha puestos, pues vamos a lo grande.